Fem una pausa. És temps de recollir-nos, de pensar en els nostres i de fer una aturada pel món. Avui que estem separats, ens sentim més units que mai. Junts som més forts. És hora de parar, de reiniciar-se i d'esperar per tornar a arrencar amb vitalitat i il·lusió. Els paisatges, les platges, les muntanyes i els monuments no es mouran, romandran al mateix lloc, en espera d'un millor moment per ser viscuts. Com més aviat ens aturem, més aviat tornarem a posar-nos en marxa. És temps de pensar en els meravellosos dies que vindran i quan tot torni a començar de nou, viatjar ens servirà més que mai per alliberar-nos. Aviat ens abraçarem.